Encara és moment d'entrar a l'oficina de Europe Direct Tarragona. I per això saludem a la nostra col·laboradora Marta Domènech, que és la seva responsable. Marta, bona tarda, benvinguda, com estàs? Hola, bona tarda. Bé, bé, després d'escoltar els Tonis, realment va ser una entrevista molt surrealista. La vas seguir o què? En directe? La vas estar seguint? No. No, no, perquè m'aixeco molt aviat i el Grasset sempre el veig després. Però Déu-n'hi-do, Quina paciència va tenir, pobre Grasset, quina paciència. Tu n'has fet mai, com a professional també de l'àmbit de la comunicació i com a, radiofonista que has estat durant molts anys, n'has tingut d'episodis? Un cop amb un cantant de llengua catalana, no diré qui, molt conegut i en quin moment molt estimat, ara ja no ho sé, que va fer l'entrevista des del vàter i jo ho sabia i al final no me'n vaig poder estar i li vaig dir. Sí o què? Sí. Però com ho vas saber? Com ho vas notar, això? Va pels sorolls i perquè quedava com una cova. Perdoneu. I després es va sentir la cadena del vàter. Bueno, sí, no me'n vaig poder estar. A més, amb un to també molt repel·lent. Per qui no ho sàpiga, jo treballava a Tarragona Ràdio, amb una ràdio municipal, petiteta. Evidentment, no era una periodista de Catalunya Ràdio. Però, bueno, crec que em mereixia un respecte en aquest moment. Parlo de fa molts anys, Al final, jo això de ràdios grans i ràdios petites, no. Vull dir, som ràdios i totes tenim una missió. Vull dir, no... I ells el que volen és vendre, no? Per això venen, també. Perquè volen vendre el seu producte, el seu llibre. Volen parlar del seu llibre o del seu disc. Doncs una miqueta de respecte cap als professionals. I li vaig dir. Ai, no sé, ara m'ha vingut al cap Albert Pla, que és qui veig capaç de... Què va. No. No crec que ho hagués fet mai, això, l'Albert Pla. Ho dubto. Res, tirarem de fonoteca, a veure si som capaços de recuperar aquesta entrevista. Igual està guardat, igual els companys encara ho tenen. Sí, podria ser. Tenen moltes coses guardades, per tant, també podria ser aquesta. Escolta, va, canviem de registre, deixem estar ara aquestes situacions compromeses que de vegades ens trobem els periodistes, sigui davant d'un micròfon, davant d'una càmera o en un mitjà escrit. Per cert, que ho dic sempre, amb la Marta Domènech, que és l'única col·laboradora a qui cada dia li canviem la sintonia. Vam començar així el primer dia i així hem continuat. Avui amb Tatu, que és el tema guanyador d'Eurovisió, tot just ara fa 3 setmanes, em penso. Va, explicat això, centrem-nos, com sempre, en qüestions que crec que són interessants perquè passen a Europa i això vol dir que ens passen també a nosaltres. Avui parlem, precisament en aquest context de sequera en què ens trobem ara mateix, d'incendis o d'extinció d'incendis, perquè la Unió Europea ha fet una passa per treballar de cara a aquest estiu en tot el que pugui succeir a la Unió. Sí, de fet, ja fa molts anys que s'hi treballa. Jo he tingut la sort de poder visitar el lloc des d'on es controla tot el tema de protecció civil a la Unió Europea, unes instal·lacions on no tothom hi pot entrar i bueno, unes pantalles enormes amb una resolució brutal on veus imatges per satèl·lit, on, quan, per exemple, són les imatges que hem pogut veure del Copernicus, quan hi van haver, per exemple, el tema del volcà de la Palma, o quan hi van haver les riuades al delta de l'Ebre, que també es veien perfectament quin és el mal que havia fet l'aigua. Doncs ja fa anys que es treballa des de la Unió Europea amb una lluita contra els incendis i amb la mateixa base amb què es fa qualsevol altre tipus de política a la Unió Europea, en base a la solidaritat, en ajudar-nos uns estats amb els altres. En aquest sentit, la Unió Europea té alguns, pròpiament, té alguns recursos, però són molt poquets. El que fa és gestionar i coordinar els recursos dels altres estats membres i ajudar a que els estats puguin mantenir
aquests recursos. Per exemple, parlem d'un hidroavió, d'un helicòpter. Aquí anava. Sí, és a dir, no hem d'entendre que la Unió Europea ha comprat un helicòpter. No, simplement és quan hi ha un incendi, no ho sé, a Eslovàquia, que un helicòpter de la República Txeca pugui anar a l'ajudar. Sí, de fet, sí que s'han comprat noves naus enguany, un total de 24 avions i 4 helicòpters, però que no estan a Brussel·les, o sigui, aquests s'han repartit en els llocs on hi ha més expectatives de que hi pugui haver problemes, perquè també la resposta sigui molt més ràpida. Però l'important d'això no és que Espanya, per exemple, té dos mitjans d'extinció d'incendis nous, sinó que els que hi ha a França, en qualsevol moment, es poden traslladar a Espanya, es poden traslladar a Itàlia, es poden traslladar a Bulgària. L'any passat van fer molta feina a Alemanya. Alemanya va patir molt l'any passat els incendis. No dic que a Espanya no, o a Catalunya, però potser, malauradament, ja estem més acostumats i no és tan notícia que danyen incendis. Només hem d'esperar que no siguin els d'última generació. Però Alemanya l'any passat va fer molt, molt de mal perquè no s'ho esperaven, perquè no és un país on hi acostumin a haver incendis de gran abast. Per tant, s'ha fet dins del programa Rescue 2023 una aportació important de nous mitjans, amb, ja us dic, 24 avions, 4 helicòpters, que s'han repartit entre Txèquia, Alemanya, França, Croàcia, Espanya. També hi ha uns avions lleugers a Itàlia, tot amb la idea de poder-ho tenir tot cobert en el mínim de temps possible. Això es fa cada any, Marta? O realment estaríem davant d'una mesura anys... excepcional, donat que travessem ara un moment crític i tots patim pel que pugui comportar aquesta situació, a casa nostra de sequera, doncs, similar al que es viu també en d'altres punts d'Europa. Sí, si no ho recordo malament, potser el primer programa que vam fer aquesta temporada, jo vaig parlar del SOTEU, de la conferència que fa la presidenta de la Comissió per la Unió Europea, Ursula von der Leyen, i precisament aquest va ser un dels punts que va destacar. Aquesta compra de material per als diferents països de la Unió Europea i la creació, a més, d'un equip de suport en matèria d'incendis forestals. A vegades els incendis no s'apaguen només in situ. S'han d'apagar abans i fins i tot en el moment en què ja s'han generat hi ha molta feina de despatx també. Per tant, aquest equip és molt important per tal de saber de quina manera poden evolucionar i de quina manera els mitjans que tenim poden anar ràpidament cap a una banda o cap a una altra del continent europeu, perquè és molt probable que de forma simultània hi hagin diversos incendis de caràcter molt important. Per tant, aquesta coordinació és molt important. Ella va parlar d'un pla d'acció d'incendis forestals que a nivell de protecció civil ja existia, però exactament des d'enguany hi ha específicament aquest d'incendis forestals. Mira, ara m'has fet pensar en una cosa. Marta, deies, Alemanya, per exemple, no farien falta i, per tant, doncs, s'han distribuït en d'altres llocs. Però recuperant ara doncs, les paraules d'Ursula von der Leyen, entenc que el que s'intenta o es vol promoure, per exemple, és que en llocs on no s'apliquin mesures de gestió forestal, puguin començar-se a treballar o almenys començar a incidir en tot això. És a dir, que no es parli únicament d'aquesta gestió o d'aquesta flota d'extinció d'incendis ara a l'estiu, sinó que al final sigui una tasca que es desenvolupi sempre. Sí. Els incendis moltes vegades es comencen a apagar a l'hivern. Això ho hem sentit a dir moltes vegades. No sé si coneixeu a Marc Castellnou, que és una de les persones que més coneix en quant a extinció d'incendis al nostre país. I ell sempre ho diu, que els incendis s'apaguen durant l'hivern. Sí, precisament Ursula von der Leyen en el SOTEU ja parlava d'aquest pla d'acció de prevenció d'incendis que, per una banda, el que vol fer és millorar la capacitat administrativa, després millorar els coneixements, persones com el Marc Castellnou, que són superexperts a nivell mundial, que puguin anar aportant la seva expertesa per millorar cada vegada més els sistemes d'extinció
i de gestió. I després, en tercer lloc, el tercer objectiu, sens dubte, és augmentar inversions en la prevenció, en les mesures que s'han de prendre abans que arribi l'època dels incendis grans. Mira, crec que va molt bé tot això que estem explicant ara per relacionar-ho amb els objectius de desenvolupament sostenible, amb aquesta Agenda 2030 de les Nacions Unides, que és també una de les qüestions que avui volíem assenyalar en aquest espai. Crec que pot anar molt ben relacionada una cosa amb l'altra. S'ha avançat en la consecució d'aquesta Agenda 2030, Marta? Sí, s'ha avançat. Hi ha en alguns aspectes molt més com en uns altres, en d'altres es va per bon camí i d'altres s'ha de millorar. Així és com les notes que donaran d'aquí a uns dies a les escoles als mestres. S'ha avançat. Suposo que sempre podem dir que no s'ha avançat prou, perquè el que voldríem és que ja no existissin desigualtats i que no hi haguessin problemes. Això és una mica utòpic. Per tant, qualsevol abans que es pugui fer és de destacar. Però l'informe que ha fet públic l'Eurostat mostra que es va per bon camí i sobretot destaca els bons resultats que ha tingut el Pacte Verd Europeu, un pacte del qual n'hem parlat moltes vegades aquí en aquest programa. Per exemple, la Unió Europea, allí on ha crescut més, on ha avançat més, és en garantir el treball decent, en el creixement econòmic, en garantir la igualtat entre homes i dones. S'ha arribat a una tassa històrica de persones empleades. Estem per sobre del 74% a la Unió Europea. Malauradament, això no ho podem dir aquí a casa nostra, però sí que la mitjana global de la Unió Europea és el màxim que s'havia aconseguit mai. S'ha avançat també molt cap a la fi de la pobresa, cap a la millora de la qualitat de gènere. Aquests dies s'està debatent en el Parlament Europeu una directiva que serà, sens dubte, molt important en aquest sentit. S'ha buscat de reduir cada cop les desigualtats, la garantia de que tothom pugui rebre una educació de qualitat. Vull dir, són molts punts en els quals s'ha avançat. N'hi ha d'altres en què doncs, anem una miqueta més a poc a poc. Aquí volia anar, a veure, abans fes la comparativa, no?, amb les notes que es donaran ara a final de curs. Hem parlat d'allí on es progressa adequadament, on necessitem millorar. Mira, amb un punt en el qual jo, des de fa uns mesos, incideixo molt en les meves xerrades, tant a les escoles, instituts, com en altres àmbits de la nostra societat, que és en l'excés de consum de la nostra societat i en què produïm d'una forma responsable. Consumim en excés i produïm també massa. Clar, produïm massa perquè consumim molt. Vull dir, una cosa va relacionada amb l'altra. Però amb això s'ha de millorar moltíssim. I un dels exemples que poso sempre és el de la roba. Hi ha un excés brutal de consum de roba i, de fet, tindrem notícies els propers dies en aquest sentit a nivell europeu. Probablement aquesta roba tan barata i que té un ús tan ínfim perquè, com és barata, no és de bona qualitat, potser tindrà problemes per ser produïda, sobretot per ser venuda a la Unió Europea. Veurem cap a on anem perquè hi poden haver novetats en aquest sentit. Què vols dir amb això? És a dir, que s'establirà una normativa més dura per importar o per fabricar o per comercialitzar aquests productes? S'ha de produir d'una forma responsable i també s'ha de consumir d'una forma responsable. Roba de temporada, l'hauríem d'eliminar dels nostres armaris. Hauríem de comprar roba que sigui de prou qualitat com perquè pugui ser utilitzada durant diferents temporades. És la regla de les 3 R's. Abans de portar el rebuig, primer hem de reduir, després hem de reutilitzar i finalment reciclar i portar en el rebuig. Doncs en aquest sentit. I un altre, en els llocs, en els aspectes on hem de millorar moltíssim, també és en el tema de la gana al món. Tampoc no, quan parlem dels objectius de desenvolupament sostenible, quan la Unió Europea parla dels objectius de desenvolupament sostenible, no pensa només en dins de les fronteres europees, sinó també què fem nosaltres per ajudar en que aquelles parts del món on tenen problemes, per exemple, per alimentar els més petits, aquelles imatges tan terribles que veiem, doncs com els podem ajudar? En aquest sentit, també
s'ha de treballar molt més. I en un altre camp en què tothom que m'escolti estarà molt d'acord amb mi, que és amb el tema de l'energia, en reduir els costos de l'energia. I què hem de fer? Produir nosaltres l'energia, no comprar-la fora de les fronteres europees. Ai, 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 aquí, que si ens escolten ara els polítics, ara que parlem tant també de les línies de molt alta tensió, una de les quals ha de travessar el nostre territori, els haurem d'estirar les orelles. Parlem prou d'ODS, Marta? I et faig la pregunta a la inversa. Parlem, o parlem massa d'ODS? De vegades tinc la sensació que estem sobresaturant l'oient amb tot el que té a veure amb la consecució d'aquesta Agenda 2030 de les Nacions Unides. I quan satures tant, es deixa d'escoltar. Jo estic una mica d'acord amb tu. Jo, en el moment en què van sortir, em vaig plantejar moltes activitats, moltes accions, i ho vaig deixar estar, perquè era quan al començament ningú en parlava i els homes del temps de TV3 ja portaven aquell pin. El pin, sí, sí, sí. Jo crec que se n'ha parlat massa i la gent encara no n'és conscient del que són els ODS. No ho sé si ho ha de saber tothom. El que ha de saber, o sigui, el que la gent ha de veure són els avenços que fem i cap a on anem i que es creen polítiques per millorar aquests objectius. Que es conegui a l'ODS-10, l'ODS-20, no ho sé. Què vols que et digui? Potser tampoc no cal. Es treballen molt a les escoles. Jo crec que el que s'ha de treballar són els conceptes. Que es digui ODS o que es digui d'una altra manera, a mi personalment em sembla que és igual. Precisament per això que dius tu, no? Perquè és una cosa que, com la gent no la veu, al final, tant de parlar-ne, doncs ja desconnecten. En canvi, si tu estàs treballant contínuament doncs, per millorar la productivitat de les nostres indústries, això sí que se'n poden adonar compte quan realment es fan passos endavant. Que formi part d'una ODS o no, jo no sé si al públic en general li interessa massa, sincerament. No sé. Jo evito parlar dels ODS, no per res, simplement perquè no, crec que no aporta res que al costat d'un títol d'una xerrada que jo faci posi ODS-15. No aporta res, això. És que tinc la sensació que de vegades hi ha com a certa angoixa de a l'hora de pensar que ho estem fent tot malament perquè ens estem carregant el planeta i no vetllem per la consecució dels objectius i l'Agenda 2030. I realment, sí, té tota la raó del món, això que dic, però potser tot tan malament no ho fem. Bé, aquest seria ja un altre tema. Som molt catastrofistes, també. També en fem de coses ben fetes. Aquest seria un altre tema. Un el de parlar de les ODS. Jo recordo, per exemple, les empreses que tota acció que feia, tota tenia a veure amb un ODS. És que la gent tampoc no sap el que és. La gent del carrer... Ara tornaríem enrere, però... Però clar, la setmana passada he estat molt implicada amb les eleccions, perquè clar, vull dir, és la meva feina. I jo pensava, no sé, me'n vaig a la Rambla i m'agradaria saber si de 100 persones que pregunto si sap quin dia són les eleccions, quantes me contestaran el dia correctament. I ja no dic quantes me contestaran els candidats dels principals partits. Penso que donem molta informació, ens pensem que tot arriba a tothom i no és així. Per tant, crec que a l'hora de donar la informació hem d'anar més a barraca. Crec, no sé, és la meva opinió. No, i tant, i molt lícita. De moment, la secció dels ODS, és que aquest programa tenim una secció d'ODS cada dia. Avui la mantindrem, per demà ja reflexionarem. No, se n'ha de parlar, se n'ha de parlar, però jo crec que es pot parlar igualment sense contínuament estar parlant dels ODS, perquè m'agradaria saber si la gent en realitat sap el que són, i ja fa anys que n'estem parlant, Perdona, si veus, jo t'he parlat dels avenços que hi ha hagut, però no t'he dit en quin ODS corresponia, perquè crec que això no és l'important. L'important és cap a on anem i el bé que ho hem fet. No si correspon amb un ODS o amb un altre. En tot cas, això, ja hi haurà uns tècnics que al final, quan s'arribi al final d'aquest projecte, doncs facin una avaluació i diguin on s'han aconseguit els objectius i on no. Mira, potser és aquest el canvi que hem de fer. Ostres, materialitzar aquests ODS en projectes i no parlar tant d'aquest número o aquesta xifra, sinó en el que es pugui estar fent. I potser sobre aquest número, sí. Exacte, potser d'aquesta manera no avorrirem tant. Marta, molt ràpid, parlem també de salut. Un apunt entorn d'un acord que han assolit
BioNTech-Pfizer pel subministrament de vacunes contra la Covid-19. Doncs sí, ha millorat moltíssim la situació de la Covid en general a tota Europa. No continuem tenint, però no conviurà entre nosaltres durant molt de temps. Per tant, els estats, a través de la Comissió Europea, han acordat que hi hagi una reducció de la quantitat de dosis que els estats necessiten, que es faci una ampliació del termini en què els estats puguin anar rebent les vacunes. Ja no cal que les rebem corrents d'aquí a 15 dies, sinó que es podran anar rebent de forma paulatina al llarg del temps. Que hi hagi la possibilitat també d'anar adquirint més dosis, que no s'acabi la producció ara que ja sembla que tot estigui estabilitat, sinó que se segueixi produint. I sobretot el que és molt important és que l'empresa estigui preparada perquè aquestes vacunes s'adaptin a les noves variants que vagin sorgint. Des de 2020, l'estratègia de vacunes de la Unió Europea ha funcionat i, sens dubte, ha superat totes les expectatives que s'havien marcat els estats membres de la Unió Europea en aquest sentit, podent adquirir totes les vacunes que han estat necessàries, n'hi han de sobres, i, a més, que l'eficàcia s'ha demostrat que ha estat bona, malgrat que, com sempre, doncs, hi pot haver gent que tingui els seus dubtes, però la situació està clara. L'OMS, a més, ja ha declarat que no estem en pandèmia i doncs, queden mesures com, per exemple, la de la mascareta en alguns centres. Aquí a l'estat espanyol, he estat a Amsterdam i la mascareta no s'utilitzava enlloc, ni en farmàcies ni en centres mèdics. Però bé, jo crec que tampoc aquí, en l'estat espanyol, no tardarem gaire a que aquesta mesura també sigui eliminada i només s'utilitzi en els casos que sigui necessari, com passava abans. Vull dir, abans de la pandèmia, també a vegades anaves a urgències i veies gent amb mascareta. Jo em porto la motxilla perquè, com no saps mai, si has d'anar amb una farmàcia o has de... Almenys tindre-la a mà, ara ja no n'hi ha a totes les butxaques, doncs això, una a la motxilla pel que jo havia d'anar a una farmàcia i no hi vaig per no tenir la mascareta a mà. Dèiem que ja l'incorporaríem, que sortiríem de casa amb les claus, el mòbil i la mascareta, i això ja hem vist com de mica en mica ho hem anat deixant enrere. En tot cas, esperem que la Covid-19, malgrat les mascaretes, les seguim utilitzant, puguem deixar-la ja enrere i no n'haguem de parlar tan sovint com encara en parlem. Bé, i que és una malaltia que continuarà entre nosaltres i que les vacunes seran necessàries per a aquelles persones de risc, que treballin envoltades de molta gent o que tinguin problemes de salut afegits. Una mica com la vacuna de la grip, que ja és cada any que es posa a la tardor, doncs la vacuna de la Covid penso que es convertirà en el mateix. Una vacuna especial. Marta Domènech, gràcies per compartir una tarda més amb tots nosaltres. Ens retrobem d'aquí 15 dies. Moltes gràcies. Ens veiem. Que vagi molt bé. Adéu, bona tarda.